Amics, amigues, això, encara que no ho sembli, havia estat un camp de futbol. Ho recordo perfectament d'haver-hi jugat quan era petit, quan venia aquí amb els meus avis, amb els meus pares, amb la família, que venim a passar el diumenge. Haver jugat aquí, hi havia una porteria allà al fons, aquí n'hi havia una altra, però potser el que no sabíeu, i jo ho explico aquí, en el llibre biogràfic sobre Santàfera, Màrtir Singular, que ha tret l'editorial CPL, és que havia estat lloc de concentració del Girona Futbol Club. La primera vegada que es van concentrar va ser l'any 1934, aleshores jugaven contra el Real Club Esportiu Espanyol. I durant molt de temps servia aquest camp perquè el Girona s'entrenés durant partits importants. I una vegada contra el Vic, l'any 1963, segons el diari Los Sitios, deia que el president del Girona no quiere que las tentaciones de las ferias perjudiquen a sus jugadores, i és que jugaven pel mes de principis de novembre, que a Girona ja sabeu que es vesteix en plenes fires i festes de Sant Narcís. Doncs bé, sapigueu que el Girona Futbol Club es concentrava aquí a Santàfera, Màrtir Singular.